Calleu, fulles, calleu, fulles, que ja s'acosta Nadal i el cor el vol nu i glacial. En les nits de desembre tan llargues, els pastors s'estan sols entre el vent, contemplant la foscor de la terra i en el cel hi ha l'estrella d'Orient. En les nits de desembre tan llargues, entre el vent i invisibles remors, que n'hi caben de vols d'àngel, en els somnis dels pastors. Van els àngels per la terra i pel cel les resplendors. Prova el fred de fer-se etern, la tenebra també ho prova, però el cor de la nit d'hivern s'abada la bona nova. I al punt de la mitjanit tot ocell ha refilat i tota l'herba ha florit i Jesús és nat.